Tot i no ser el risc més freqüent a Andorra, les allaus són el fenomen que més víctimes mortals ha causat en la nostra història. Cada vegada estem més exposats al risc d'allaus perquè cada vegada fem més activitats de muntanya. I és per això que avui, a Estat Natural, us explicarem quins són els passos que heu de seguir si us veieu sorpresos per una allau. Una allau és una massa de neu que es posa en moviment vessant avall quan es produeix una inestabilitat del mantell nival. Ja sabeu quines són les mesures que heu de prendre per evitar posar-vos en perill i, sobretot, si us veieu sorpresos per una allau, què heu de fer. Recordeu portar sempre el material de seguretat si sortiu a la muntanya: la pala, la sonda i el detector de víctimes d'allaus. La fotografia que veieu fa uns instants es va fer l'any 1915. Han passat gairebé 100 anys i des d'aleshores el paisatge ha canviat molt. S'han construït més cases i on abans hi havia prats i conreus, ara hi ha carreteres i carrers. Avui a l'Estat Natural us explicarem com s'estudien els canvis en el territori andorrà. Per veure millor com evoluciona el paisatge andorrà, hem anat fins a l'Institut d'Estudis Andorrans, on elaboren els anomenats mapes de cobertes de sòl. Els mapes de diferents dècades i anys es comparen i això permet veure els canvis urbanístics i paisatgístics que s'han produït. En Roger és el responsable dels treballs de cartografia del SEMMA. Els mapes d'usos del sòl són aquells mapes que ens ajuden a estudiar i analitzar com ha evolucionat el territori andorrà els darrers anys.